el primer bany de l'any. La Lola estava molt contenta, i és que tot just acabava de començar el mes d'abril i ja feia una calor que semblava estiu. Podia anar a la platja més d'hora que mai. Li encantaven les onades, la sorra i aquelles tardes amb els avis. Tan bon punt l'àvia va trucar al timbre, va agafar la tovallola i la carmanyola amb síndria i va baixar les escales amb quatre saltirons. En baixar del cotxe, la Lola ja només pensava en córrer cap a la sorra i poder saltar una onada darrere l'altra, però la veu de l'avi la va fer tornar en si. «Aquesta calor no és normal!», remugava l'avi mentre la primera gota de suor li regalimava pel clatell. La Lola se'l va mirar sorpresa. «Com pots dir això, avi? Mira que bé que som a la platja, és abril i ja ens podem banyar!». L'avi la va mirar, compassiu, i mentre s'asseia sobre la tovallola va començar a explicar a la seva neta que cada any feia més calor, que el temps s'estava tornant boig i que el mes d'abril hauria de ploure i fer fresca. La Lola, encuriosida, va preguntar: «Com és que està canviant tant el temps? És culpa del canvi climàtic?». «Exactament», va afirmar l'avi amb certa preocupació. «Contaminem molt, consumim molt i això fa que alliberem molts gasos d'efecte hivernacle a l'atmosfera». «I com és que contaminem tant si sabem que és dolent?», va preguntar la Lola, desconcertada. L'avi li va explicar que tots volem de tot, en grans quantitats i a tota hora. Només ens importa la comoditat i els diners, però no pensem en el futur. «Et posaré un exemple», va continuar l'avi amb to pausat. «Oi que era bona la síndria de l'esmorzar?». «I tant, molt!», va respondre la Lola, entusiasmada. «Doncs aquesta síndria també ha contribuït al canvi climàtic, perquè aquí encara no en tenim de síndries a l'abril i, per tant, ha hagut de viatjar milers de quilòmetres i cremar molt combustible perquè avui tu te la poguessis menjar. Són també les petites accions del dia a dia les que contribueixen al canvi climàtic», va concloure l'avi mentre li passava el braç per sobre l'espatlla. La Lola, pensativa, va aixecar-se i mentre caminava cap a l'aigua per estrenar la temporada de bany, desitjava que tant de bo l'any vinent el primer dia de platja fos el juny i no l'abril.